Bé, el Dia de l'Orgull Lesbià, Gai, Trans, Bisexual i Intersexual o Dia per l'Alliberament LGTBI+, es commemoren els fets del 28 de juny de 1969 a la ciutat de Nova York, coneguda com la revolta Stonewall, on per primera vegada es va denunciar la vulneració de drets i la repressió social contra les persones LGTBI+. Aquests fets van propiciar que s'escollís aquest dia per commemorar, reivindicar i reconèixer tant la diversitat amb l'orientació afectiva i sexual com la identitat i expressió de gènere. Reivindicacions que són més que necessàries avui en dia. El camí que s'ha recorregut el moviment LGTBI+ ha aportat nombroses fites i consecució de drets en matèria de llibertat sexual i de gènere que han beneficiat no només al col·lectiu sinó a tota la ciutadania. Perquè defensar i garantir els drets de les persones LGTBI+ és defensar els drets de tota la ciutadania. Però tot i els avenços socials dels darrers anys, les persones LGTBI+ continuen vivint importants discriminacions i desigualtats estructurals que les col·loquen en una situació de precarietat i vulnerabilitat i que s'agreugen si són dones, persones trans o no binàries, precàries, racialitzades, migrades, seropositives, menors o grans, tenen alguna discapacitat, no tenen xarxa familiar o són sense papers. I posar fi a aquestes desigualtats implica fer polítiques reals i efectives contra la discriminació i la desigualtat social. A Catalunya, la llei 11/2014 per garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals i per erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia recull moltes de les reivindicacions històriques dels moviments socials LGTBI+. I amb l'aprovació de la llei 19/2020 per la igualtat de tracte i no discriminació es disposa finalment d'un procediment sancionador específic antidiscriminatori i de noves eines per fer front a les discriminacions. Eines que evidentment han d'anar acompanyades de més recursos encara per tal de garantir la seva efectivitat. Lamentablement, el reconeixement dels drets del col·lectiu LGTBI+ és desigual i l'orientació sexual i la identitat de gènere encara és perseguida i castigada a molts estats del món. Posar en qüestió el sistema sexe-gènere vol dir fer trontollar el gènere, la sexualitat i els cossos. Ser o semblar lesbiana, gai, bisexual o trans encara constitueix un risc que genera violència cap a les persones que trenquen amb les normes establertes de la sexualitat i el gènere. I les dades verifiquen que la LGTBI-fòbia és molt present en la nostra societat. Tal com indica l'Observatori contra la LGTBI-fòbia, durant l'any 2023 a Catalunya hi ha hagut un augment del 27,4% de les violències LGTBI-fòbiques en comparació a l'any 2022. La demarcació de Barcelona continua sent on es registren més incidències, el 77,5%, i concretament la ciutat de Barcelona acumula més de la meitat de les incidències. Dades que demostren que les persones LGTBI+ són el punt de mira del fanatisme i que l'homofòbia, la lesbofòbia, la bifòbia o la transfòbia continuen estant molt arrelades a la nostra societat. A Cornellà fa temps que es treballa activament en defensa dels drets de les persones LGTBI+. I en aquest sentit, al març del 2018 es va iniciar el servei del SAI, Servei d'Atenció Integral. El 25 de novembre de 2020 es va aprovar el primer Pla per la Llibertat Sexual i de Gènere municipal i també disposem de la primera guia de recursos LGTBI, Diversitat Afectiva, Sexual i de Gènere, Guia d'Informació i Recursos. I a la ciutat també es fan formacions i activitats de sensibilització emmarcades en dies internacionals, com poden ser el 28 de juny o el 17 de maig, entre d'altres. Malgrat tot, encara queda molta feina per fer fins a assolir la igualtat real. Per això cal continuar implementant aquestes polítiques, especialment en aquells col·lectius més vulnerables, com les persones grans, els i les adolescents o les persones trans. I per tal d'assolir la igualtat real es fa inevitable qüestionar de manera transversal la cis-heteronormativitat que culturalment imposa el sistema heteropatriarcal, pressuposant una identitat de gènere binària i una orientació sexual i aparences o expressions de gènere úniques. Per això presentem aquesta moció i bàsicament el que demanem als acords és expressar el ferm suport de l'Ajuntament per la lluita pels drets de les persones LGTBI+ i per l'erradicació de qualsevol forma de discriminació basada en l'orientació sexual o identitat de gènere, commemorar cada any el 28 de juny, Dia de l'Orgull i Alliberament LGTBI+, penjant el símbol de l'Arc de Sant Martí a la façana del consistori o en altres edificis municipals, que actualment ja es fa, però també demanem que es faci una declaració institucional municipal anualment i fer-ne
la difusió corresponent. Que es programin actes adreçats a persones de totes les edats i fomentar l'organització d'esdeveniments per part d'entitats i ciutadania en el marc del 28 de juny. Continuar implementant i reforçant polítiques municipals que promoguin la igualtat i protegeixin els drets de les persones LGTBI+. I continuar executant el Pla Local per la Diversitat Sexual i de Gènere aprovat el 2020 per donar compliment als objectius i accions que detallen el pla. També demanem que es creï el Consell Municipal de Participació LGTBI+, i que s'ampliïn els recursos i horaris d'atenció del SAI i fer més difusió de l'existència d'aquest espai, dels serveis que ofereix a la ciutadania i a entitats de la ciutat. Demanem també continuar promovent activitats i campanyes de sensibilització dirigides a la ciutadania, especialment en centres educatius, en col·laboració amb la comunitat educativa, les associacions de famílies i la XAGI per fomentar el respecte i la diversitat, així com incorporar la perspectiva LGTBI+ als principals plans i programes municipals. Perquè si no implentem aquests plans i programes municipals també estarem discriminant des del propi consistori. Acabem demanant condemnar públicament qualsevol acte d'homofòbia, transfòbia, bifòbia o qualsevol forma de discriminació contra les persones LGTBI+, reafirmant el compromís d'aquest Ajuntament amb la igualtat i el respecte. I instem a la Generalitat de Catalunya a desplegar totalment la llei 11/2014 i aprovar i aplicar el règim sancionador que estableix la llei 19/2020. Perquè volem un país i una ciutat on viure en llibertat, on ningú tingui por de ser i demostrar-se com és, sigui quina sigui la seva orientació sexual o identitat de gènere. Gràcies. Bé, gràcies. Començant pel final, entenc que el que feu és presentar una esmena de supressió del punt 6è, llavors que si en comptes d'anar a votació si ho incorporem. No hi hauria problema, podem entendre la situació que es proposa, ja és un punt que s'havia aprovat en una moció anterior, ara no recordo la data, i que també està dintre del propi pla local de diversitat afectiva, sexual i de gènere. Entenem que pugui costar crear aquest Consell Municipal, però sí que continuem treballant amb la voluntat de fer-ho. Incorporem l'esmena, no hi hauria problema, però sí que entenem que hi ha aquesta voluntat de continuar treballant perquè es pugui portar a terme. I només com a resposta a 4 coses, és que mentre hi hagi desigualtats, que és evident que totes les persones LGTBI+ pateixen desigualtats pel simple fet de fer-ho i moltes pel simple fet de semblar-ho, totes les polítiques i recursos són necessaris. I per tant, des de totes les administracions hem de fer el possible per disposar tant de normatives, de lleis, com també de recursos per afavorir acabar amb aquestes desigualtats que parteixen i així tenir una societat més igualitària i més equitativa. I els dies internacionals precisament són per reivindicar i per reconèixer, en aquest cas reconèixer tant la diversitat amb la diversitat afectiva i sexual com la identitat i expressió de gènere, que és molt necessari. I normalitzar la diversitat amb totes les edats també és imprescindible. En infants, sí, també en infants i en gent gran. Normalitzar, que no és la fantàstica paraula que adoctrinar. Adoctrinar ho fan uns altres, no pas nosaltres, és bàsicament normalitzar i també que molts d'aquests infants puguin trobar el seu espai per expressar-se lliurement tal com són, que moltes vegades a casa no ho poden fer. Gràcies.